La nostra escola és un model d'èxit avalat per organitzacions internacionals. És un dels nostres grans actius que ha permès cohesionar un poble divers com és el català i garantia d'assoliment de competències imprescindible per mantenir activat l'ascensor social i garantir la igualtat d'oportunitats. Aquest bloc del 155 desenvolupa una estratègia d'assetjament i difamació de la nostra escola que té com a objectiu la imposició d'un model de segregació per tal d'instrumentalitzar la llengua i fer una guerra identitària. No podem permetre que ens toquin aquest model d'èxit, d'equilibri i de cohesió social i que ataquin els professionals docents que s'han d'enfrontar a acusacions falses de manipulació i d'adoctrinament. Venim de lluny, de les escoles i les colònies del Patronat Escolar de Barcelona, les Montessori i Escoles Estiu de la Mancomunitat, el moviment d'Escola Nova i els instituts d'Escola de la Generalitat Republicana, els moviments de renovació pedagògica dels anys 60, el treball per l'escola inclusiva, el consens social i polític de la comunitat educativa, el model d'immersió lingüística. Tot aquest llegat ens ha portat on som i no ens ho deixarem prendre. Per tant, rebuig frontal a la voluntat segregadora, defensa total dels nostres mestres que fan possible que dia a dia que aquest model educatiu català sigui un model d'èxit i que ara són atacats i acusats per propagandistes i difamadors que intenten desprestigiar la seva tasca. Recordem també que aquest dijous, entre altres coses, ens hi juguem també, posem en risc aquest model d'educació. I passo ara a llegir els acords. Primer, manifestar el suport als docents que vetllen amb estima i passió pel desenvolupament integral dels nostres infants i joves. Agrair-los la seva dedicació i encoratjar-los a seguir realitzant la seva tasca amb la mateixa determinació de sempre. Segon, demanar la rectificació dels ministres d'Astis i Méndez de Vigo i la disculpa pública d'aquells dirigents polítics i mitjans de comunicació que han mentit deliberadament. Tercer, manifestar el suport a les institucions catalanes en la presa de decisions que garanteixin preservar el model històric d'escola catalana davant la voluntat clara de desprestigiar l'escola i justificar una futura intervenció de l'Estat. I quart, comunicar aquest acord a somescola.cat, als centres educatius del municipi, a l'Associació Catalana de Municipis, a l'Associació de Municipis per la Independència, al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i a la legítima consellera d'Educació, l'honorable senyora Clara Ponsatí. En poc temps ja han presentat diverses mocions de suport al model d'èxit, que, com diu aquesta altra moció també, és el model d'escola catalana, però de totes maneres, com partits de dreta, PP i Ciutadans continuen insistint en bé sigui per esgarrapar quatre vots, bé sigui per intentar dividir el nostre poble, doncs hem de continuar, diguéssim, presentant mocions i fent altre tipus d'accions en suport als mestres i al model d'escola que tenim. Ells parlen d'adoctrinament, i sí, és veritat que hi ha adoctrinament, però aquest on es produeix és amb les escoles, que per desgràcia encara la Generalitat té concert, que són les de l'Opus, i on es segrega per sexe. Aquí, al meu entendre, sí que es produeix, evidentment, adoctrinament i amb el suport i dels recursos públics. De les poques mancances que, al meu entendre, té l'escola pública catalana és la manca de recursos. Per tant, el govern futur que pugui sortir després d'aquestes eleccions ja és una demanda tant dels propis, de la pròpia comunitat educativa com de la majoria de forces polítiques, aquest major esforç en recursos econòmics. Per tant, doncs, bueno, és conjunta la moció, és evident que votaré favorablement. Cal que tinguem clar que nosaltres com a CUP vam donar suport en el seu moment a la ILP d'Educació Pública que va presentar al Parlament, que es va tombar. Per tant, nosaltres és aquella educació que volem. ¿Vale? I una cosa que no ens seguirem de cansar i de repetir, com ha dit el company,
que no es poden donar diners públics a concertades que separen per gènere. Això s'ha d'acabar, i a veure si d'aquesta manera acabem d'acabar amb això, i aquests diners els destinem als barracons, que ara últimament només sentim les rimades i l'Albiol que van dient que l'escola pública està en barracons. Doncs a veure si traiem aquests diners públics de les concertades que separen per gènere, perquè això sí que és un lastre. L'argumentari inicial del senyor Mitjà ha fet referència als quals del bloc 255, no sé si nosaltres ens hi contempla aquí dintre. En tot cas, dir-li que el model d'escola catalana que tenim, el PSC hi tenim molt a veure. Vam estar en la seva creació amb la Marta Mata, hem estat en la seva defensa i continuem estant i seguirem sent. Jo diria que el model que tenim d'escola catalana està garantit mentre el PSC tingui representació a Catalunya i els socialistes tinguem representació a Espanya. No hem posat mai en dubte des del socialisme aquest model que també ens funciona aquí. Per tant, això 155 també ens ho podríem estalviar si és que ens hi contemplen, si no, doncs ja va bé, no? Evidentment, en l'argumentari estem, diríem, d'acord pràcticament amb tot, i també molt d'acord amb el que han dit els companys de la CUP i de Olot en Comú. És un model que ens funciona, però que té reptes i té possibilitats d'avançar, sobretot en aquest model d'escola concertada, que encara ens queda una mica carrincló aquí dintre, amb aquestes subvencions que donem a certes concertades que potser no caldria, sense posar en qüestió, evidentment, aquest model mixte concertada pública que ens funciona per a aquelles concertades que realment estan fent funció pública, com les que tenim a la ciutat d'Olot. Rebutgem, evidentment, els atacs als centres educatius i als docents, rebutgem també, com no, aquests atacs que hem sentit últimament a la immersió lingüística, que tan bon resultat ens ha donat, a l'entorn de la cohesió social, a l'entorn de la igualtat d'oportunitats, com diu també la moció, però aquí també ens queda molt per avançar. Penso que la igualtat d'oportunitats hi estem treballant, però ens queda molt camí a fer. Per tant, és un model dinàmic i amb creixement i amb vocació de millora. Diu també, i és evident, que els objectius lingüístics que es marca el currículum de l'educació del nostre país s'assoleixen. És evident que tant el català com el castellà, els nostres alumnes surten ben preparats, en alguns casos millor preparats que en alguna comunitat autònoma espanyola, però que ens queda marge de millora. Recordem que no sempre en les proves externes que es realitzen en el nostre model i en altres models de l'estat espanyol no sempre surten amb els millors resultats. Per tant, és una moció que posa en valor, i crec que és important posar-lo, el funcionament d'aquest sistema, però que també hem de deixar clar que ens cal avançar, sobretot en recursos, com deia el senyor García, a l'escola, perquè això pugui anar endavant amb garanties. Per tant, en els acords estem absolutament d'acord, donem suport als docents, demanem aquestes ratificacions dels ministres del Partit Popular, evidentment, donem suport a les institucions catalanes i al model històric. En el quart punt, a veure, aquí es nota una mica el deix Esquerra Republicà, diguem-ne, no? Comunicar aquest acord, evidentment, hem de comunicar-lo als centres, hem de comunicar-lo al departament, que són els qui realment han de saber que estem al seu costat. Bé, podem comunicar-ho a l'Associació Catalana de Municipis, però també suposo que a la Federació de Municipis de Catalunya. Quan posem coses, a vegades ens deixem gent aquí s'ha de fer arribar. No sé si cal que ho fem arribar a l'Associació de Municipis per la Independència, però en tot cas ja arribarà per una via o per una altra. I a la consellera, la consellera d'Educació, sí, evidentment, passa que quan això arribarà potser ja tindrem un govern nou i potser no serà la senyora Clara Ponsatí, o el podríem deixar més genèric, però en tot cas amb matisos, però amb el fons i amb l'esperit d'aquesta moció estem absolutament d'acord i votarem a favor. És evident que el model d'escola catalana
té molts aspectes a millorar, només faltaria, però també sé que aquest marge de millora no l'esperem ni del Partit Popular, ni de Ciutadans, ni de tots aquests mitjans de comunicació que deliberadament no paren d'intoxicar. Per tant, és un model que ens estimem, que el construirem plegats i que el millorem pel nostre compte. I per descomptat hi votem a favor. Donarien per aprovada.